Nerviosisme, angoixa i incertesa. Les paraules que defineixen la situació dels 1.500 treballadors del grup Joaneda davant d'un expedient de regulació d'ocupació que ha d'estar aclarit el 12 de desembre. Segons els treballadors, l'empresa ha anunciat que perdrà la feina 227 persones. El ambiente es de nerviosismo, mucha angustia y sobre todo incertidumbre porque no sabemos en realidad qué va a pasar, ni cuándo va a pasar, ni en qué condiciones. El comitè d'empresa ha organitzat per a dimarts una manifestació en contra de l'ERO. Sortirà a les 5 del capvespre de la clínica Joaneda i acabarà a la policlínica Miramar. Els sindicats alerten de coaccions per part de l'empresa contra la manifestació. A la pàgina d'internet del personal de policlínica s'han penjat dos comunicats per part de l'empresa en què diu que fer una manifestació aquest dia en aquesta hora això repercuteix a la imatge de la clínica i que tot això pot afectar la seva viabilitat. Si això no són una forma de qüestionar el personal, no sé com ho havia de fer. Els sindicats es reuneixen dimecres amb l'empresa. Serà quan coneixeran la llista de categories i serveis afectats pels acomiadaments. No queremos nombres todavía, porque poner nombre ya sería decir la negociación está cerrada, pero por lo menos necesitamos saber qué categorías están afectadas y qué servicios, que es lo más importante. Queremos saber si están afectados un servicio de hospitalización o un servicio de urgencias o un servicio de farmacia, porque no lo sabemos, estamos en el desconocimiento de ello. El grup Joaneda va anunciar un expedient de regulació d'ocupació a la policlínica Miramar amb 124 acomiadaments sobre una plantilla de 540 persones. També a la clínica Joaneda, amb 93 acomiadaments de 400 treballadors, i als serveis centrals, on 10 persones perdran la feina d'una plantilla de 99.